No cal ninguna prova per matricular-te. Simplement amb un certificat d'estudis, segons el que et doni accés a un grau mitjà o a un grau superior, i l'únic que necessites per preinscriure't i matricular-te. No cal fer ni una prova de centre, ni fent proves de nivell, ni res. Amb el certificat en tens prou. La nota de tall és complicada de saber perquè depèn molt de dues coses, de la quantitat de preinscripcions que hi hagi en aquell curs i de les diferents vies d'accés. Perquè, clar, no hi ha només una única via per grau mitjà ni una única via per grau superior. I pot ser que tinguis molt bona nota, però sigui una tercera via o una segona via i no sigui suficient com per entrar o per no entrar. Si tens un certificat de necessitats educatives específiques, has de presentar-lo perquè hi ha unes places reservades per aquesta situació. Llavors, o es pot anar al Departament de Benestar Social i Família que et facin el certificat o amb algun EAP que et facin el certificat. Segurament, si això ja ho has tingut a l'ESO, aquest certificat ja et serveix, però s'ha de presentar per poder al·legar i per poder entrar dintre d'aquest tant per cent reservat. Per grau mitjà hi ha 3 vies d'accés. Hi ha la primera via, que és la ESO o equivalent, la segona, que és un PFI o un programa de formació i inserció, i la tercera via, que és per la prova d'accés de grau mitjà. Hi ha tant per cents diferents. El tant per cent més elevat és per la primera via i després els altres 2 tant per cents es reparteixen entre un i l'altre. Per grau superior, la primera via és el batxillerat i s'ha de tenir en compte si s'ha estudiat un batxillerat prioritari o no, perquè s'ordena segons les prioritats de batxillerat o no. Hi ha una segona via que seria el títol de tècnic, que seria un grau mitjà, que també s'ordena amb una sèrie de prioritats. No és el mateix una persona que hagi estudiat un grau mitjà de la mateixa família professional que vulgui fer grau superior que una persona que hagi estudiat un grau mitjà que no sigui de la mateixa família. I hi ha una tercera via que és per prova d'accés o altres titulacions. Si tens una titulació d'estudis estrangers i estàs gestionant l'homologació i encara no està resolta, et pots preinscriure igual. De fet, també pots matricular-te encara que no tinguis resolta aquesta homologació. Els estudis són presencials. De mòduls tots són presencials. Si has estudiat altres cicles formatius, tant si és de grau mitjà com de grau superior, hi ha algunes assignatures transversals que es poden convalidar i automàticament presentant un certificat d'estudis es convaliden. Si són altres estudis que són molt més diferents, tot això s'ha de valorar i moltes vegades s'envia la documentació a l'administració i al consorci i ells resolen aquesta convalidació. Pot ser que a fer la preinscripció no t'assignin plaça i no obtenir plaça per cursar cap cicle formatiu. Perquè, clar, en el moment de la preinscripció es poden escollir diferents cicles i diferents centres, però hi ha un ordre entre la primera opció, la segona opció i la tercera opció. Pot ser que per nota o per quantitat de sol·licituds un es quedi sense plaça, perquè no són estudis obligatoris. Sí, es poden fer sol·licituds de preinscripció a altres cicles i altres centres, però la preinscripció ha de ser una única sola i sempre ha de ser el cicle on es vol per primera opció i el centre on està aquest cicle. És a dir, si es vol estudiar un cicle que es fa aquí a la Mercè, s'ha de fer la preinscripció aquí i posar aquest cicle en primera opció.
I després, amb segones i terceres opcions, es poden escollir diferents cicles que es donguin aquí o altres cicles que es donguin en altres instituts. Però mai s'ha de fer dues prescripcions als altres instituts on es vol anar, perquè aquestes prescripcions es creuen i s'anul·len les dues. Per tant, és molt important fer una única prescripció i al centre on es fa en primera opció. Si no has fet la prescripció, et pots esperar al setembre. És llavors, quan acaba tot el procés de prescripció i matrícula, que pots sol·licitar, pots preguntar o demanar si hi ha places vacants. Llavors et pot matricular al marge de tot el procés de prescripció i matrícula. Si un s'ha prescrit i li han donat plaça, pot ser que, si no diu res, aquesta plaça entri el que se'n diu llista d'espera. Que la llista d'espera són les sol·licituds que s'han fet i per nota o per via no han entrat dintre d'aquesta adjudicació de plaça. Com que es comencen a donar aquestes llistes d'espera, la plaça que un ha obtingut, si no ha dit res, doncs es dona amb algú de llista d'espera. Per grau mitjà, el preu de la matrícula és només 50 euros, que és un preu de suport a la docència, i aquest preu és únic per tot el curs any. En grau superior s'afegeix el preu públic. Aquest preu públic té unes bonificacions que s'han de consultar a la pàgina web, perquè depèn de la situació particular de cadascú, pot ser que hi hagi una bonificació del 50% o del 100%. I aquest preu és el de tot un curs any. Una vegada algú suspèn o es matricula només d'unitats soltes, el preu aquest públic varia i també està condicionat a bonificacions, però sempre s'han de consultar i s'han d'argumentar amb tota la documentació que calgui. És molt important saber que la prescripció no és matrícula. Hi ha una sèrie de llistes, un cop s'ha fet la prescripció, que comença al maig, que s'han d'anar consultant i són molt importants. Perquè hi ha una llista en la que et diu que t'has prescrit i allí hi ha les teves dades, amb la teva nota, el teu accés, tota la documentació que tu has portat. És molt important veure i comprovar que tot està correcte, perquè surten diferents llistes en les que hi ha les possibles correccions i en les que hi ha les adjudicacions. Per tant, la llista de preinscrits no té res a veure amb la llista d'admesos ni el centre on t'envien. És molt important mirar el calendari, consultar aquestes llistes, perquè hi ha gent que a vegades pel fet de preinscriure se n'oblida i arriba el període de matrícula al juliol i potser no li han donat plaça. És a dir, no té res a veure la llista de prescripció amb la llista d'adjudicació de plaça. És molt important consultar totes aquestes llistes i veure que realment tot està correcte, perquè si s'ha de reclamar, hi ha uns dies per reclamar i es corregeixen les coses que s'hagin de corregir. Tota la informació està actualitzada als webs de la Generalitat. Per exemple, queestudiar.gencat.cat i una nova que hi ha ara, que és preinscripció.gencat.cat. Aquestes són les dues webs en què hi ha tota la informació sobre prescripció, estudis, homologació, tot el necessari per poder gestionar i per poder fer la prescripció.